Hola, en este vídeo anem a veure com fer un escaneig de manera simple amb el mòbil d'un document, com per exemple uns exercicis que hem fet, per poder enviar-lo posteriorment al nostre professor a través d'una plataforma Moodle com Aules, així en la Comunitat Valenciana. Accedim a la nostra aplicació Drive. Drive és una aplicació que porta per defecte Android. Si tenim un iPhone, podem instal·lar-lo. Quan entrem, jo he creat una carpeta, tenim així les nostres carpetes. He creat una carpeta que es diu Scan, només per provar. Ara, veiem una creueta baix a la dreta, que és per crear. Crear, que a la dreta veiem escanear. Li donem a escanear. I llavors apareix la càmera. Pot ser, si tenim diverses càmeres, podria donar-nos opció. Farem la foto amb flash. I el que hem de fer, si veu, he posat un full que se li veu un poc de la taula al redor. Esta taula ha de tindre contrast, no serveix una taula blanca, un full blanc sobre fons blanc. Ha de ser full blanc sobre un fons diferent. Capture, o sigui, faig la foto amb flash. Ara em demana que li digui si correcte, li dic que sí. I si veu, ens ho transforma en un document perfectament rectangular. Ara, amb el botonet de girar, en cas que estiguera mal, el podríem posar en la posició que toca. El posem dret. I ara ja podem guardar-lo, o en el cas que tinguem un segon full, com en aquest cas, veiem baix a l'esquerra un botonet que hi ha dos quadradets que representa dos fulles i un més, li dona sí i em permet repetir l'operació. Li dono una altra vegada enfoque, li dona a fer la foto, li dic que correcte. I ara ja em diu dos de dos, ja m'està mostrant que tinc dos pàgines, si són totes les que he de fer. Ara ja dic guardar. Al dir guardar, espera que li posi un nom, si li puc posar el nom que siga. I després em permet que busque la carpeta corresponent. Jo podria buscar la carpeta que correspon, que jo m'he preparat en el Drive per guardar este document, i diria seleccionar. Al dir això, ja tinc el nom, tinc la carpeta en la que vull guardar, dic guardar, i me guarda, i així tinc l'exercici corresponent. En cas que el nom no estiguera bé, ja sabem que ara a través del Drive podem canviar el nom, canviar nombre, podríem editar el nom. Bé, d'esta manera hem escanejat un document a través de l'aplicació Drive d'una manera simple i ara ja ho tenim en el nostre Drive. Ara, en un vídeo posterior, veurem com penjar-lo a Moodle.